Soy Lluís Fontelles, veí d'Alboraia, estic a la vora del que era i va ser el Fort de Barraca. Un espai, un entorn de l'Horta que volia continuar formant part de l'Horta. Una Horta que va ser defensada davant de la destrucció i de l'asfalt, que malauradament va ser expropiada i enderrocada. Posem en valor el territori, posem en valor l'Horta i posem en valor a les dones i homes que la treballen, igual que va fer Vicent Andrés Estellés en la seva poesia. Dit tot això, he triat del llibre 2 del mural del País Valencià un fragment que passa tot seguit a llegir-vos. M'ha desvellat les imatges dormides, familiars, andanes i finestres, aquell pòlsim antic de les collites. Mire, i no veig els llauradors, se'n van per vells camins adolorits de l'Horta. Mire el canyar que agitava aquest vent. Mire la mar de sota la gran lluna. Sent el desig de plorar per qui sap l'atracció capital d'aquest món, treballador i esforçades eines. M'he descrimat d'amor i de tristesa. I enterra en ser, i enterra altra vegada.